El 2020 m'he incorporat a Ferrocarrils, junt amb altres companys i companyes. D'altres han celebrat l'arribada de la jubilació i tristament hem sentit la pèrdua de persones estimades. Com a organització hem assumit nous reptes, la gestió del centre d'observació de l'univers i l'estació d'esquí de 8 a 8, per exemple. Vam constituir la comissió paritària amb la representació dels treballadors per fer el seguiment de les mesures adoptades, primer dins del pla de contingència i després de l'estratègia d'actuació front la Covid-19. Hem reforçat l'àrea de prevenció de riscos laborals amb noves incorporacions. Hem fet el seguiment dels malalts Covid i dels contactes estrets. I també hem fet 2 cribatges per poder diagnosticar precoçment persones asimptomàtiques i també contribuir al coneixement científic de la Covid en col·laboració amb la Fundació de Lluita contra la Sida. La representació de les persones treballadores i l'empresa han signat el nou conveni d'altres serveis ferroviaris, així com diversos acords que milloren les condicions de treball de les persones de les àrees de producció i material mòbil. Per garantir la continuïtat del servei de trens en qualsevol circumstància que provoqués la Covid-19, hem reorganitzat els torns del centre de comandament integrat i hem implantat mesures de control com la presa de temperatures a l'entrada. També hem fet control de temperatura en altres centres de treball. I per adaptar el servei de trens a les directrius de les autoritats sanitàries i de mobilitat i vetllant per la preservació al màxim dels nostres agents en contacte amb el client, des de l'inici de la Covid-19 hem realitzat 46 canvis de servei, amb el que suposa de modificacions en horaris i en els torns de les persones de producció. Per a fer front a la Covid-19, en algunes àrees operatives i de manteniment s'han reorganitzat els torns i els equips per protegir les persones, evitar la coincidència i el contacte i així poder garantir el servei essencial que donem. Hem incorporat nous mètodes de treball i noves maneres de fer. Per exemple, el personal tècnic i administratiu hem rebut les eines necessàries per facilitar el treball des de casa i informació sobre com fer-ho. Ens hem ocupat en els primers mesos de la compra i distribució del material de protecció necessari, com són les mascaretes, els gels o les proteccions individuals, en un context de mercat molt complicat, vetllant perquè el nostre personal estigui el més protegit possible. El personal d'estacions hem estat equipats amb dispositius personals per facilitar la nostra feina i fer-la més còmoda i eficient. Hem donat el millor de nosaltres per assegurar la disponibilitat d'aquest més d'1 miler d'equips tecnològics i hem desplegat serveis com el Geotren per conèixer l'ocupació dels trens i el d'alertes d'incidències perquè les persones usuàries puguin planificar millor els seus viatges. I hem fet el manteniment de tots els equips de comunicacions i telecomunicacions per garantir el funcionament operatiu de les instal·lacions. Les infraestructures de la xarxa ferroviària també han tingut tota la nostra dedicació per oferir el servei de trens. Precisament, aquest any tindrem un dels millors índexs de control de qualitat de la història. Hem impulsat un pla intensiu de formació amb una gran oferta de cursos en línia per tot el personal que ha permès millorar les competències tècniques, transversals, digitals i lingüístiques. Això ha suposat un fort impuls per la formació en línia a Ferrocarrils. Malgrat això, no hem deixat de fer formació presencial, sobretot en les especialitats de circulació. Som una empresa referent a nivell mundial. Hem compartit experiències amb professionals de tot el món i n'hem après molt. Hem sigut escollits per celebrar el Congrés Internacional del Transport Públic que es celebrarà a Barcelona l'any 2023. Serà una gran fita per l'empresa, però també per la ciutat i pel país. Dins de les activitats de consultoria internacional hem continuat compartint la nostra experiència de forma virtual amb els ferrocarrils xilens i la línia 1 del metro de Lima, principalment pel que fa a les mesures preses per la gestió de la Covid-19, juntament amb altres pràctiques organitzatives, de gestió i de perspectiva de gènere.
Ens hem adaptat a la normativa de mesures urgents i d'emergència en matèria de contractació, essent innovadors en la seva aplicació per agilitzar els processos, assegurant els pagaments i establint procediments per al seguiment de l'impacte de la Covid-19. Hem impulsat un model de contractació socialment responsable, incorporant criteris com la perspectiva de gènere, condicions ambientals i el respecte a les condicions laborals dels treballadors i les treballadores, a partir de l'aprovació del Codi de Contractació Socialment Responsable, garantint jurídicament tot el procediment de contractació. Hem assegurat l'acompliment financer del pagament de la nòmina, els impostos i tots els nostres compromisos amb tercers, donant liquiditat als nostres proveïdors i adaptant-nos a l'impacte de la Covid-19, complint amb la normativa de morositat en el període de pagament. Recordem contínuament les mesures preventives que cal seguir en cada moment. Les hem senyalitzat a vestíbuls, andanes, trens i als espais interns. A més, som pioners en una nova aposta, el tren del silenci. Hem assegurat la cohesió dels equips i els hem mantingut informats, intensificant les accions de comunicació interna. I hem pogut fer sentir la nostra veu a través d'enquestes, entre les quals la de vivència Covid, que va mostrar que l'índex de motivació de les persones de ferrocarrils estava per sobre del de l'estat d'ànim. Hem mantingut una informació continuada amb les persones usuàries i hem impulsat campanyes de comunicació per conscienciar-les sobre la necessitat d'adoptar mesures de prevenció a l'hora d'utilitzar el transport públic. També hem treballat per promocionar les explotacions de muntanya i els serveis turístics. Des de la comunitat d'innovació Timnova, el personal de turisme i muntanya hem treballat en equips transversals de persones de diferents explotacions per donar resposta a dos reptes per a millorar la conscienciació ambiental i la sostenibilitat econòmica. Hem estrenat els nous cotxes del funicular de la Santa Cova i a Vall de Núria hem posat en servei els nous cotxes històrics del Cremallera, així com el remodelat telefèric de la Coma del Clot. A les estacions d'esquí i centres turístics de turisme i muntanya hem estat els primers del Pirineu en verificar i certificar les mesures de prevenció i mitigació del risc de contagi davant la Covid-19 amb el segell de qualitat d'AENOR. I els nostres centres turístics de muntanya han estat els primers d'Europa en reobrir les instal·lacions per cable, convertint-se així en un referent turístic en el mercat de proximitat. A les estacions i als trens hem implantat mesures perquè les persones usuàries poguessin fer un viatge més segur, amb el reforç de la neteja i la higiene, i amb la gestió d'alguns serveis a distància, com per exemple l'apertura automàtica de les portes dels trens i el funcionament dels ascensors sota demanda. Tot el personal hem treballat sense interrupció per oferir el servei ferroviari essencial, adaptant el nostre servei a les indicacions de l'administració i assegurant el compliment dels protocols Covid-19 certificats per AENOR, assegurant que són els adequats i que es compleixen amb total rigor. I estrenem una nova uniformitat com a final d'un ampli i obert procés participatiu, una nova imatge a través de la qual seguim animant les persones usuàries a que viatgin amb nosaltres, perquè Ferrocarrils és un servei de qualitat, puntual, segur i sostenible. El que més ens agrada és dir, et porto? Aquest any, el reconeixement a la millor bona pràctica de seguretat, salut i benestar en el treball s'ha fet extensiu a totes les persones de Ferrocarrils, per posar en valor el treball fet per les persones i els equips que han treballat per impulsar mesures per superar aquesta situació excepcional. 2020 ha estat un any excepcional, ho hem vist ara, amb un esforç espectacular per part de l'empresa per poder-se adaptar a una situació d'una pandèmia sanitària que mai haguéssim pensat que seria aquell dels objectius principals que l'empresa hauria de fer front. I ho hem fet amb professionalitat, amb eficàcia, amb eficiència i amb un esforç personal que jo m'agradaria reconèixer a tots i cadascun dels treballadors de Ferrocarrils. Ho hem fet amb mobilitat, aconseguint en alguns casos arribar al 100% de l'eficiència o al 100% de la puntualitat i la fiabilitat, sabent que havíem de fer-ho per poder fer el millor servei possible des d'un punt de vista sanitari. Ho hem fet també en l'àmbit de muntanya, obrint estacions de l'estiu, tancant-los abans d'hora i preparant-nos per un hivern complex, sempre pensant en que les estacions de muntanya són
part de l'economia fonamental del territori en el qual treballem, del territori del Pirineu. 2021 serà un any segur diferent, perquè seguirem mantenint uns objectius que hem de vèncer des del punt de vista del que és fer front a una pandèmia i, per altre cantó, un any en el qual estem convençuts que ens sortirem d'aquesta situació també sanitària complexa per tornar a la normalitat que ens agrada, que és la normalitat de ser una empresa puntera, de ser una empresa compromesa i de ser una empresa innovadora al servei d'un país, al servei d'una societat i al servei d'uns usuaris que en el seu reconeixement del dia a dia fan que aquesta empresa pugui seguir endavant.